Doncs una de les novetats d'aquest any és que han aparegut les rèpliques, que són extensions de la programació que passa durant els dies de sismògraf pròpiament, els 4 dies de festival. Més enllà, durant tota la temporada, hi haurà diferents rèpliques que són accions de dansa que aniran esquitxant tot el calendari. La primera la trobem aquest cap de setmana de dansa i futbol. Vam poder veure l'espectacle de Ser Gelabert Futbal i avui podrem veure l'espectacle, la partida de la companyia Vero Zendoia, que ara estan assajant aquí darrere meu en aquests moments. Els dos espectacles combinen dansa i futbol de manera molt diferent, tant un com l'altre, però en els dos hi ha molt virtuosisme tècnic, tot i que un és més format de sala, 9 ballarins en escena amb el propi Ser Gelabert, i l'altre, com podeu veure darrere meu, doncs, és molt més participatiu, hi ha voluntaris locals que participen fent d'afició, i són aquestes 5 ballarines que competeixen contra aquests 5 futbolistes i un àrbit molt especial. Hem preparat aquest cap de setmana de dansa i futbol, com també hi haurà altres accions més esportives dins la programació de sismògraf, com l'espectacle de natació sincronitzada, una mica per intentar aquest creuament de públics, de gent que potser està molt interessada en l'esport, en el futbol, en la natació i no tant en la dansa, doncs que puguin trobar una via d'entrada, descobrir la dansa i descobrir que també és molt interessant i que els pot agradar molt.